Aquest divendres 29, l'alcaldessa Eva Martínez i la regidora d'Ensenyament i Serveis Socials, Ruth Moreno, van voler agrair als alumnes del Pompeu Fabra i del Verge del Roser la seva participació en els actes organitzats per la commemoració dels drets internacionals dels infants. Aquí de Vallirana, fa uns mesos vau participar fent dibuix, representant els drets dels infants. I nosaltres, en agraïment a la vostra feina, a la vostra dedicació i al vostre treball, us volíem obsequiar amb un petit regal. Els dibuixos que varen pintar els més menuts van ser exposats a la Masia Molí de Can Batlle el novembre passat i tenien com a objectiu donar a conèixer el dret dels infants que estan recollits per l'Assemblea General de les Nacions Unides. Enguany, l'Escola Pompeu Fabra i el Verge del Roser han estat els centres que hi han col·laborat. És per això que en nom de l'Ajuntament de Vallirana se'ls ha volgut agrair la seva participació amb l'entrega d'un joc per a tota la classe.